aspecte que nosaltres considerem que és molt important assenyalar i en el qual hem de reflexionar sobre les mesures d'anar implementant i anar generant la contractació indefinida, és que hi ha hagut una dràstica reducció de la conversió de contractes temporals a indefinits. Ens trobem que solament dels contractes indefinits que hem trobat, solament un 5,82% són conversions de temporals a indefinits. Si fem una comparació amb els anteriors informes, sí que veiem que hi ha hagut una disminució molt important, ja que el 2007 un 22% eren conversions i el 2006 un 27%. A part d'aquests elements més generals, el que sí que hem continuat treballant és el que anomenaríem les irregularitats en la contractació i certa mala fe informativa respecte a la informació que hauria de sortir en els contractes, amb els quals seguim trobant-nos percentatges que no es poden considerar normals de falta d'informació, és a dir, que en un 68% dels contractes no es situï el salari del treballador o que en un 15,4% dels contractes no es situï el conveni col·lectiu, que és un dels elements que permet conèixer els teus drets i les teves condicions laborals més clar, i fins i tot allò també en un 15% no situa ni conveni ni salari en el contracte. Aquest és un fet que portem temps denunciant, ja que considerem que són elements que són obligatoris de situar en el contracte laboral i que a part mostren una lògica de pensar que el treballador i la treballadora com menys informat millor. En aquest informe, per primer cop, hem introduït la variable de tipus de jornada i distribució de la jornada, de cara a poder tenir un panorama més clar respecte a aquesta realitat que és molt important a l'hora de conciliar la nostra vida laboral i personal. El que ens hem trobat és que hi ha un predomini molt clar de les jornades complertes, en un 81% dels contractes, i que elements que poden facilitar la conciliació, com són les reduccions de jornada, són elements molt testimonials. En relació a la distribució de la jornada, hi ha un clar predomini de la jornada partida, és a dir, la jornada contínua solament trobem el 37% dels contractes, amb el qual veiem que a l'altra banda solament és jornada contínua o disponibilitat total, o el que també ens hem trobat, que ens ha sobtat, que és en un 16% dels contractes no situa la distribució de la jornada, quan és un altre element d'informació bàsica que hauria d'estar en la contractació. Considerem que, tot i que la legislació per part de l'Estatut dels Treballadors i de la legislació en matèria laboral no obliga a la Generalitat a fer un seguiment de la contractació, sinó que són uns purs registres públics, com ja hem demanat en d'altres ocasions, i més ara que a partir del mes de juny hi ha d'haver el traspàs de totes les competències en matèria d'inspecció de treball, que com a mínim la Generalitat hauria de vetllar o ella mateixa fer un seguiment dels tipus de contracte que en aquests moments s'estan registrant en les seves oficines. Perquè s'estan registrant contractes en les seves oficines que no marquen i que no introdueixen als empresaris els mínims legals marcats en l'Estatut dels Treballadors i la legislació en matèria laboral. Que ens trobem que a part important d'aquests contractes no hi ha la jornada laboral, no hi ha el salari, no hi ha el conveni d'aplicació, això provoca una indefensió per part del treballador. L'altra dada que crec que cal treballar sindicalment és que en aquests moments el 60% de les persones que hem analitzat la mostra tenen jornades partides o irregulars. Des de les administracions i des d'arreu es parla de la conciliació de la vida laboral i familiar. Es parla que ens hem de formar al llarg de la vida. Es parla que hem de fer no sé quantes coses més per ser dintre del marc d'un estat del benestar modern. En canvi, tenim unes jornades de treball que són més del passat que del present. Per tant, aquí és un indicador que el que ens demana és que actuem i que actuem cap a un model d'ordenació millor de la jornada de treball, que es pugui conciliar la vida
familiar personal amb el món del treball. Creiem que cal canviar la cultura empresarial a l'hora de contractar i com que no ho fan de sortida les mateixes empreses, creiem que el que s'hauria de fer és no subvencionar la contractació indefinida, sinó que s'hauria de penalitzar la contractació temporal. En resum, creiem que hi haurien d'haver dos models contractuals, el model de contracte fix per les feines fixes i el temporal per les feines temporals. I per tant, amb una major concreció d'aquests dos models contractuals segurament podríem reduir la precarietat laboral per un costat i l'altre l'ús, abús i mala fe de les empreses a l'hora de contractar, que és el que es demostra amb aquest informe.